Hola a tothom, ja tornem a ser aquí un dia més de confinament, però ojo que ja dintre de poc es pot sortir a fer esport. Però sisplau, gent, no comenceu a sortir a trompicones com los Sanfermines, no sortiu tampoc així, ¿vale? A poc no us allunyeu molt de casa i respecteu les distàncies. Però tot i així, nosaltres continuem aquí, continuarem aquí, anem a veure què està passant avui i aquí tenim a nosaltres, tenim a la Núria. Hola, Núria! Hola, jo estic pensant què em posaré el dia que pugui sortir de casa i on aniré. Ja ho tinc estudiado, a fer el passeig. Ja, ara estava pensant. Home, jo vull saber. Cal posar roba d'esport, vull dir. No, pots anar a passejar i pots anar amb bambes, normal. Sí, ja es pot, en dir. Tu estàs pensant en un modelito. No de punta blanco. Estàs pensant en un modelito ben bonic. Estava pensant quins dels texans em posaré i les bambes, ja està, però bueno. Vale, jo porto més d'un mes sense portar roba de carrer. Txela, què tal, com anem? Bé, jo us aconsello una cosa, si no sabeu què poneros, poneros una sonrisa. Y si sabes, com és? Si quieres saber lo que te quiero, cuenta las estrellas del cielo. Oh. Bé, jo també ho estic esperant, Jo sí que vaig amb roba més o menys de carrer, una mica més relax, però sí que vaig amb roba de carrer. I jo sí que posaré roba d'esports, bambes, i bueno, he de posar la bicicleta a punt també, i res. Tot i tot. Això que dius, que deies, amb seny, perquè no, aquí no desmadrem la cosa. Sí, no ens passem, que ja quan van sortir els nens, ja també la gent es va passar molt. També tenim amb nosaltres a l'Anna. Hola. Que avui què portes? Un supercuit. Ai, ai, ai. Avui és un supercuit perquè divendres és festa, no farem programa, per tant no hi haurà quiz divendres, però avui sí. Avui és el quiz. I avui és un supercuit. Rico. Jo us porto més consells i mites sobre cuidado facial. Ja se m'estan acabant, hauré de tornar a fer recerca perquè segur que trobaré un munt, perquè sempre hi ha un munt. I tenim els nostres experts col·laboradors, que avui tenim a l'Ari. Hola, Ari. Oli, jo ets a dir que tinc moltes ganes de sortir a córrer, ja que estàvem parlant abans del tema, però tinc molta por de trobar-me tots els camins de casa meva col·lapsats, rotllo, sí. Vaig a buscar el tren, saps? Però bé, i és tot. Aquí estoy. Bueno, va, ja veurem què passa, i ja ens explicaràs també. I tenim a nosaltres també el David. Hola, David. Hola, què tal? Jo també vull sortir, i si el bitxo va per una vorera, jo aniré per l'altra, i ja està. Clar, ja has pensat el modelito, tu també? No, perquè jo em vesteixo de carrer cada dia, també. Per tant, serà com vestir-me un dia més. Això, sí, això és un debat que hem de tenir, de si sou més team de portar roba de carrer o team d'anar amb pijama. Em sembla que vam tenir un programa ja, aquest debat. Però encara jo crec que ens costa més. Bueno, anem ja per feina i començarem amb la Núria, que jo vull saber què ens porta avui, si ens porta més preguntes d'aquestes de reflexionar. Què portes? Pues tenia una pregunta, però després es xansa, és igual. L'altre dia el Molina em va lançar un reto i res, vaig a parlar una mica en plan per parlar i ja està. Em va dir, com si jo no veia sèries o coses així, ¿vale? Va quedar com a la duda. Llavors us vaig explicar una mica. Jo, a la meva vida normal, de real de la vida, no miro res, perquè no tinc temps a mirar res. I perquè si m'enganxo una cosa, després no puc seguir mirant-la, ¿vale? Llavors, he aprofitat el confinament per veure algunes coses. La meitat de coses són coses que tothom et deia, oh, ho has de mirar, i jo pensava, això no m'agradarà, i al final m'ha agradat. Una d'elles va ser La Casa de Papel, que ho vam parlar ahir, crec. Uh-huh. I això, que crec que l'Ari va dir que a ella no li havia agradat la primera temporada, o l'última, no? No, la primera, i l'Abde va dir l'última. Vale, doncs, jo us vaig explicar la meva versió, vale? Per si algú no ha mirat res i la vol mirar, doncs jo li recomano, perquè és veritat que jo al mirar la primera temporada vaig pensar, real, això, tantes masses, perquè no vaig entendre. Vaig mirar la segona temporada i vaig pensar el mateix, inclús hi havia moments que m'avorria bastant, perquè, o sigui, no era ni una trama com molt canyera i després de cop i volta històries d'amor que, o sigui, a mi em sobraven bastant allà. I vaig pensar, bueno, i a més, la segona temporada acaba que dius, com pot haver una tercera i una quarta? Perquè ja acaba allà, o sigui, per què? Però aquí entens que hi hagi guionistes, no? Exacte, però mare meva, vale? Llavors, primer capítol de la tercera vaig pensar, tios, s'han fumat alguna cosa? Però
Em va començar a enganxar molt la tercera i la quarta em va agradar moltíssim. I vaig flipar perquè eren com la noche i el dia, les temporades, ¿vale? I no em vaig acabar d'entendre perquè era tan diferent. I es va quedar allà la cosa. Llavors vaig veure que a Netflix hi ha un documental que es diu El fenómeno Casa de Papel, ¿vale? Que dura 50 minuts i vaig ja i vaig a mirar-lo per curiositat. I allà vaig resoldre totes les meves dudes. La Casa de Papel era una sèrie completa. La primera i la segona temporada són, en veritat, és tot complet, ¿vale? No està separada en dos. I es va estrenar a Antena 3. ¿Vale? I no va tenir gaire èxit. Quan va acabar, pues, va acabar i xau. I llavors Netflix la va comprar, ¿vale? Però els guionistes expliquen que, oi, el director, que quan la van comprar van dir, bueno, pues, com qualsevol altra sèrie que compra Netflix, no? Que entra allà a la destra de Netflix i allà es queda. Però a la que va entrar Netflix, els protagonistes van passar de tenir, i no exagero, menys la Úrsula Corberó o els altres eren molt menys coneguts i potser tenien 10.000 seguidors al que més, i van començar en menys de mitja hora a tenir 1 milió, 2 milions de seguidors. En menys de mitja hora? Sí, sí. O sigui, ells ho expliquen, que quan va començar a estar Netflix van començar a pujar un munt. I llavors ara el que té menys seguidors té 5 milions de seguidors a Instagram, que són moltíssims. I van començar a ser com un referent a tot el món per moltes protestes, no? I la gent, pues, es vestia del traje vermell, utilitzava la cançó de Bella Ciao i les mascaretes, etc. I això va ser com el boom. I per això van fer aquesta tercera i quarta temporada, perquè a Netflix sí que ho va petar, i llavors Netflix va invertir els diners i la Casa de Papel, la 3 i la 4, té, o sigui, si ho veieu, vull dir, la segona temporada acaba amb una imatge d'un croma que es nota moltíssim, perquè la imatge és taronja, que dius, que collons, això... A més, t'expliquen que allò representa que és com, no sé on, a un país exòtic, però en veritat està gravat a Sevilla. Però és que es nota moltíssim, és que, o sigui, el color de la imatge és horrible. I en canvi, la tercera i la quarta van anar a Tailàndia directament a gravar i a països així. Papa Netflix va pagar. Clar, perquè Netflix pagava, si ells ho expliquen. I està molt bé perquè t'expliquen, pues, totes les coses que els hi han passat, com van crear... Bueno, és que no vull fer spoilers, coses que surten a la sèrie que dius, ostres, que xulo això, deu ser algun lloc de tal, i t'expliquen on van anar, el que els hi va passar i tal. I una altra cosa guai que van fer la tercera i la quarta era que mentre anaven passant els capítols, o sigui, van escriure un capítol i mentre estaven gravant escrivien el segon. I mentre estaven gravant escrivien el tercer. Com l'Aleix Cànoves amb la peli. Es trobava bastant heavy. I va haver molts dies que no els hi donava temps com a practicar. I llavors els ensenyaven vídeos de com havien d'actuar. En plan, esta escena sí, i li ensenyaven un vídeo d'un que s'acabava de gravar el fer-ho. O sigui que anaven bastant a salto de mata, però de veritat que a mi m'ha agradat moltíssim més la tercera i la quarta. I això, el documental, quan acabeu la sèrie, si el voleu veure, redurà 50 minuts i t'explica una mica com el perquè era tot plegat. I res, amb això després vull afegir una cosa també, que una de les sèries que estem mirant ara és Grey's and Frankie, que està a Netflix, que us vaig fer un petit introducció un dia, però no vaig acabar com d'explicar. I són, o sigui, el guai de la sèrie que m'agrada és que les protagonistes són dues dones de més de 70 anys, o sigui, a la vida real tenen 80 i pico. Són la Jane Fonda i la Lily Tomlin, crec que es diu, que la Jane Fonda ja té 84 anys. I a la sèrie interpreten algú amb 70 anys. Però està superbé perquè normalment no trobes sèries ni pel·lis on els protagonistes siguin gent tan gran, ni menys interpretat per gent que té aquesta edat. O sigui, és el guai. I està superbé perquè, a més, el tema és que els dos marits d'elles, que això passa al primer capítol, no són spoilers, porten 40 anys junts tenint una relació paral·lela, ells dos junts. Uau! Ojalà! I llavors, això, es divorcien de les dones per tenir la relació. I elles dues, que mai s'havien portat bé, comencen a viure juntes. I és, la veritat és molt divertit, perquè té uns tòpics i coses que no trobes a altres sèries ni sèries. Està molt guai. On podem trobar aquesta sèrie? Grey's and Frankie està a Netflix. No sé si... I, a més, per acabar, ja acabo. La Jane Fonda i la Lily Tomlin, o sigui, les dues protes,
són directores executives de la sèrie, també. O sigui, posen diners perquè la sèrie es passi. Això està molt bé. Ho diríeu. Que la gent fonda ha estat a moltes causes de Greenpeace i coses així. Va estar arrestada fa com 2 anys. O sigui, molt heavy, ja està. Un altre dia fa. Pues moltes gràcies, Núria. Ja, apunteu-vos de les sèries, perquè les heu de mirar. Jo encara no he vist La Casa de Papel, però bueno, m'estan entrant ganes amb tot el que m'esteu explicant. Aquí que jo era zero de mirar-la. És que pensava, ja, merda. Però si ara que pots veure les seguides, mira-ho i ja veuràs. Mira. L'Àlex també diu que li agrada més la tercera o la quarta. Que també està bé poder veure sèries que es fan aquí a Espanya per promocionar també una mica el cinema i les sèries aquí, natives. Moltes gràcies i ara anem a passar a la Txela. Txela, què ens portes avui? Perquè la setmana passada ens vas portar lo de la Telenova en català, ens has portat molta informació. Abans d'anar al tema de la Telenova, que es va inaugurar el dilluns, us explicaré que us heu d'apuntar a l'agenda el 15 de maig a les 8 del vespre, hora de Barcelona, que són les 2 de la tarda, hora de Nova York. Oh, cuida. Heu d'anar a Facebook a una graduació virtual que a la cerimònia presentarà l'Oprah Winfrey i tindreu a la Miley Cyrus, també coneguda com a ex-Hannah Montana, en allà, en aquesta graduació virtual que han muntat a través de Facebook. Sí, sí. Si encara estem fent coronavivents, potser el dia 15 jo hi trauré el nas i us explicaré el següent dia a veure què tal anar la graduació. Vale. Però que és una graduació d'un institut? Sí, o d'universitat, no ho sé, no he acabat de llegir els detalls. Ja us ho explicaré. Sabeu que als Estats Units les festes de graduació de final de curs són uns espectacles... High School Musical. Correcte. Sí. Jo, com que a la meva època no hi havia High School Musical, però bueno, és igual. Sí. Per tant, intentaré apuntar-m'ho a l'agenda per treure el nas a la graduació. Suposo que no hauré d'anar amb vestit de còctel o el que sigui. Ja us explicaré. Aquesta és la càmera apagada i ja està. Ja us explicaré a veure què, però d'entrada convidar tothom que si volen viure una autèntica experiència americana des del sofà de casa el dia 15 a les 8 de vespre. Va, l'altra cosa, em veu posar deures i jo sabeu que sóc molt aplicada, tan aplicada que he volgut fer-ho tot molt bé. I he anat a veure què ha passat amb la inauguració del tvaquest.cat. No he trobat gaire res a la premsa i dic, calla, me'n vaig a veure la seva web, no? Ara vaig a ser una mica troll, eh? Dic que, senyors, hi ha gent que fa webs, perquè en el peu de la web tenen totes les icones de Vimeo, TikTok, que dic, a veure, deixa'm veure què tenen a TikTok, no? YouTube, Twitter, Facebook i Instagram, totes. Cliquis la que cliquis, sabeu on et porten? No. A on? A lloc. Vale. Dic, no, la Txela, ho estic provant ara i no porta enlloc. Calla, que després hi ha una finestreta que et diu anem a xatejar, pregunta'ns el que vulguis. Dic, calla, anem a xatejar. Doncs. M'he comportat. Sí que és un troll, sí. M'he comportat i dic, hola, a quin canal us he de veure des de Granollers? I em diuen... Hola, deixa les teves dades, ens posarem en contacte amb tu, moltes gràcies. Això és un missatge d'aquests automatitzat, sí. Però calla, que devia haver-hi algú que diu algú que ens ha escrit per la web. I ens diu després, al cap de 2 segons, ting! Hola, canal 40 de la TDT, i em dona l'enllaç. Després jo, com que posava, anem a xatejar, molt bé, gràcies, en quin horari és l'emissió? Molt bé, i m'ha donat tota, perquè clar, la web... Senyors, la web posa programes, però no te diu a quina hora es... O sigui, la web té inici, programes, que és l'explicació, però no et diu la graella. L'altre és fes la teva denúncia. Vale, genial. Vale. Després hi ha una secció de blog que és més com un clipping de premsa, gent que ha parlat d'ells, que també és digne de veure, perquè pretén ser la televisió privada que farà competència a TV3. Mare meva. Txela, l'espia de veritat. Vale, bloc i contacte. Vale, total. Perquè sapigueu el que hi ha en l'emissió m'ha escrit. 15 hores sense... perdó, 10 hores sense control. A les 15, zipi-zacting. A les 16, Catalunya Opina. A les 18, Opina Youth. A les 19, la Santa Missa. Ai. I a les 23, l'Ares Teixidor. I molt més. I molt més. I molt més, perquè no m'han posat accent. I molt més.
Jo dic merci i em diuen de res. I aquí acabava ja pensant no cal que seguim xatejant més. Bueno, clar, jo he trobat que és una mica pretensiós, no? Això de voler ser una competència... Llavors he pensat, a veure, qui hi ha darrere, no? D'aquí? Sí. Qui són els directors? A veure. Tot, jo com que amb això de... Periodisme d'investigació. Sí, i tant, molta, molta investigació. El, sí, perquè ahir també vaig fer aquesta investigació. Sí, el diguem-ne, l'impulsor darrere, el que deu posar la pasta, el copropietari, mm-hmm. és un noi italià que es diu Nicola Pedrazzoli, que per lo vist havia sigut amiguet d'en Bustos de Sabadell. Vale. És el Bustos. El que havia sigut l'alcalde del cas Mercuri. Vale. I que ve de dirigir el canal català. Jo aquí veig... Google I que els programes que emeten en aquesta tele havia d'estar a 3GTV. Sí, i de la primera entrevista que han fet en Fuentes, que és aquell capellà franciscà que us vaig comentar que havien recuperat, i és una de les... La veritat és que la programació cobreix totes les franges, eh? Vull dir, ja veieu, des de zipi-zapping a missa i ja en deixo un punt. Em mata el nom de zipi-zapping. Espera. La primera entrevista que van fer, o que tenien programada fer, o que faran molt breu, és a les Rimades. Jo crec que ja està bastant dit. Jo crec que, escolteu, estic encantadíssima de ser sòcia i col·laboradora de Ràdio Televisió de Cardedeu, de veritat. I la competència TV3, crec que, vaja, només de començar la web ja hi ha enllaços que no xirulen i tal com d'això, o sigui, no sé, TV3 té... més per dir, té apps, té un club Super3 sí. que és el més gran de tot el món, té una programació que més rere més van trencant els rècords d'audiència, tenen productores pròpies amb programes innovadors, tenen tota una cantera de per... Aquí hi ha gent que... Somies gratis, està bé, somien en gratis. Està bé tenir objectius alts, però clar... No has de val de dir-ne de més. No hace falta decir-ne de més. Ja està, ja us he fet l'exploració d'això. Vale, moltes gràcies, Txela. Seguirem pendents, perquè jo també tenia curiositat, perquè és que és veritat el que has dit, que és que no ha aparegut gaires notícies sobre aquesta televisió. A part d'aquí, no ho he sentit gaire més. I ara anem amb la meva secció, que anem amb més mites i veritats sobre el cuidado facial de la pell i del cabell. I a veure què tinc avui. Mira, avui tinc un titular... que per comentar, que és las ojeras salen por estar cansados y dormir poco. Cert o fals? Fals. Jo dormo superpoc i no tinc mai ojeras. Ai, que bé. Jo dormo molt poc de tota la vida i el dia que tinc ojeras és que m'estic morint d'una altra cosa. Però mai a la vida, mai. I més germana té sempre gairebé ojeras i dorm més que jo. Uh-huh. És condensació d'alguna cosa, era. Però no jo crec que és falta d'hidratació. Jo crec que les ojeres és algo, o sigui, va relacionat amb... O sigui, no m'ha enfermatat, però, per exemple, el meu nebot, quan es troba molt malament, té ojeres. Uh-huh. En canvi, o que sigui... Podem dir ulleres, també. Exacte, vull dir ulleres, perdó. Sí. Jo, per exemple, en tinc bastantes i ho associava al dormir. Per tant, no sé, crec que és una miqueta com et sents tu al cos. En plan, si et sents cansat, si estàs bé, si no... Però... Teniu raó, perquè o sigui, no hi ha una única causa de les ojeres, de les ulleres. Perquè, bàsicament, les ulleres, el que són, molts cops... O sigui, bueno, el que és, literalment són les ulleres... Quan parlem d'ulleres, em refereixo més al tema pigmentació, com de color gris, violeta, així. Uh-huh. Ve degut a el que són les venes sanguínies que hi ha al voltant de l'ull. La zona de la zona de sota l'ull, la pell és molt més fina. Si la toqueu, per exemple, és molt diferent que la de, per exemple, aquí al pòmul. Al ser tan fina, i sobretot si tens la pell força blanqueta i fina, se't noten més les ojeres. No sempre és així, perquè hi ha gent blanca, molt blanca, que potser no se li nota, però té a veure amb la pigmentació de la pell. Com més pigmentada és la pell, més opaca és i, per tant, menys deixarà veure aquesta pigmentació donada per els vasos sanguinis del voltant de l'ull. A més, sí que és cert que si estàs cansat, si estàs malalt, qualsevol cosa que et perjudica, doncs tindràs pitjor cara, perquè per falta d'hidratació,
per canvis de temperatura, canvis hormonals, la pell de la cara, com dèiem l'altre dia, és molt delicada, és molt fina, i a qualsevol canvi pot patir alteracions. Donat d'això, se'n poden marcar més les arrugues, tenir cara més cansada, la cara granets. Més cansada, granets... Llavors anem una mica per aquí. Llavors, si teniu ojeres, si teniu ulleres, i penseu que és per dormir, potser no estan per dormir. Jo, per exemple, també tinc moltes, però també perquè em ve de forma hereditària. La meva germana té moltes, la meva mare té moltes, tota la família de la meva mare en té moltes. Llavors, no, tampoc us obsessioneu pensant que esteu dormint poc o esteu dormint malament, perquè potser no és la causa. Per exemple, aquí tenim l'Anna, que no dorm. No dormo, tio. Mira quina cara de bebè que té. L'Anna és un vampir. No, dormo superpoc, però mai he tingut ulleres. Sí, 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 la meva opinió és que si no et trobes malament per dormir poc ni tens cap... No, ja m'ho va dir el metge, que també me viene de família. I que cada vegada dormiré menys. O sigui, que con la edad... Llavors és com, bueno, pues, no passa nada. Però mi germana sí, mi germana en canvi descansa millor i té bastantes ulleres. També és igual de pàl·lida com jo, eh? Però bueno, suposo sí. Que és diferent la pigmentació. Però sí, sí. Us porto una altra que és... Quina era? Ah, és recomanable fer servir protector solar tot l'any? Que és, hi ha molta gent que diu sí, no... Sí. Per què creieu això? Mira, avui a més he llegit que el sol que està ara mateix que tocant-nos a la pell irradia el pitjor de l'any que l'agost. Ara mateix, o sigui, et refereixes amb núvols i coses així, no? Exacte, no, o sigui, ara en plan... Ara aquesta maig, temporada. Aquest maig, exacte. Que molta gent pensa, ai, puc prendre el sol, no cal que em posi crema. No, és igual de perillós, però també ho és al novembre. Igual que si vas a la neu, també et cremarà el sol. Vull dir, no t'ha res a veure amb l'època de l'any. Jo crec que faci fred o calor, tens el mateix risc de cremar-te el 1 de gener que el 30 d'agost, que el 2 de setembre, llavors t'has de posar. O sigui, ningú es posa crema solar a la cara si no va a la platja o a la piscina. Però seria molt recomanable perquè... Hi ha molta gent. Sí. Jo quan vaig a la neu m'ho poso, eh? Evitaria amb arrugues i coses així a la llarga. I taques de... Jo crec que hi ha èpoques que crema més, però també us diré, això ara perquè vosaltres sou joves i estupendíssims, però a mesura que em vas fent gran, moltes cremes hidratants ja porten com a mínim un factor de protecció solar de 15. Que diguem-ne, no és per anar a prendre el sol, però sí que te protegeix. Ja t'està protegint. També hi ha pote d'aquest... Maquillatge. Sí, però el pote, la base. La base. La protecció solar. Sí. El tema està, ja per acabar la secció, us desvelo, sí, tenim tota la raó. I és que recomanen molt fer servir crema solar durant tot l'any, sobretot si es vol evitar arrugues, si es volen evitar taques, si es volen evitar despigmentacions o desigualtats en el tono de la pell. Que quasi ningú fa, cert. Hi ha gent que sí que és al maquillar-se, sí que ho fa. També és cert que aquí a Espanya, segons em van explicar una maquilladora, tot el maquillatge obligatòriament ha de tenir una protecció solar del 15%. Igualment que el pot no t'ho posi, teòricament té aquesta protecció del 15%, però igualment quan ens fiquem una BB cream, ens fiquem una base, ens fiquem una capa molt fina. Aquesta capa tan fina normalment no és la més adequada per protegir-te completament del sol. Per tant, fins i tot si et poses maquillatge que tingui protecció solar, igualment abans has d'haver-te posat aquesta crema solar o en altres formats per tal de prevenir cremades al sol i fins i tot nosaltres podem notar que no tenim cap cremada, no està vermell la pell, no està com traient-se les pellejilles, però podem tenir diferents ferides provocades pel sol. Mm-hmm. I ja aquí acabem, perquè ara anem amb la supersecció del Superquiz, que sí, ja m'han comentat que hi ha altres televisions catalanes que estan començant a copiar el format. Sí. Que ens porta la Anna. La televisió aquesta que ha dit la Txela després de la missa també farà un cajut. Sí. I participa la Verge Maria, Sant Jordi... No m'ho ha dit, eh? La doctora no m'ha dit, ara els hi preguntaré. Digue'ls que nosaltres li venem el format. No, que se'l busquin.
Divendres fa un cafè a planta baixa, eh? Hem de parlar. A planta baixa ha sortit, que ho hem vist. Tothom està fent Kahoot, però no passa. Que sapigueu que Kahoot era una empresa que... Sí, ja estava feta fa anys, eh? Sí, però que és una d'aquestes empreses que després Google, diguem-ne, els hi donen com aquest crèdit extra perquè els incorporen amb les eines Google. Però bé, que són uns... Aquests sí que es deuen estar forrant. Però el millor quiz continua sent el de l'Anna. Ja ho sento. Jo per nosaltres sí, per nosaltres. Qualsevol cosa feta a Cardedeu és el millor. I em sap greu per la resta de... Llinars... Ja, gràcies. Però bé, com que us empalteu una mica de Cardedeu, també és un porteu el millor. Doncs res, recordo Anna, que... Anna, haurem un complot aquí, eh? Bueno, jo estic vivint a Cardedeu i soc gallines, eh? Estic vivint fa dos anys. Que vosaltres esteu ja empaltadets de Cardedeu, per això esteu aquí a la tele. M'haig d'empadronar i ja està. Ja ho farem. Doncs res, vaig dir que la meva secció es redueix només a un dia, per feina de teletreball, que no puc estar. Aquest divendres no hi ha programa perquè és festiu, per tant, el quiz d'un dia es fa avui. Hi ha 16 preguntes. Subidot! 16 preguntes, algunes valen doble perquè potser són més difícils o costa més trobar la informació que la sapigueu i ja les altres costen com sempre. Després, avui sabreu qui guanya. Quan acabi el quiz us sortirà al mòbil la posició que heu quedat. Vull dir, no haig de desconnectar-me per anar a sumar quiz. Us ho jugueu tot. No? O sigui, hi ha gent que en un dia, com la Txela va quedar la primera, hi ha gent que ha jugat 3 dies i 2 dies no ha sumat quiz. Clar, recordem. Avui us ho jugueu. Avui és tot o res. El David i la Txela, ara a veure si es connecta. El David i la Txela, de moment, no han guanyat el quiz, no han quedat en primera posició, però avui podria ser la seva oportunitat. Sí, no, avui pot guanyar tothom. Vull dir... El que importa és participar, va. Això, el òbviament. Explicant? No, perquè el challenge ja us ho explicaré. Ens explicaràs el challenge, no? Explico. El premi, si guanya algú que no ha guanyat abans, li farem humus de la Susana. Vale? Si la Núria i el Gerai tornen a guanyar i ja tenen humus, més doncs humus. La Susana aquesta setmana està fent pa de nous. Ai. A mi no m'agraden les nous, però bueno... Vale, doncs ja li traurem les nous, tranquil. No guanyaré, o sigui que no passa res. Per tant, ara podeu jugar amb un plus sabent que jugueu a per mi. Puc passar corrents a buscar-lo. Sí. Home, humus amb aquest pa. Entra. Vale. Ah, doncs mira, som tots. Vale, esteu al 6. Recordo, és una mica llarg, per tant, després de cada pregunta aniré una mica full. Vale. Perquè la comentem allà. Vale. D'acord? Per mi millor. Vale. Esteu nerviosos? Sí. Molt. Sí. Va. Txun, txun, txun. Podem ser un tupping de la pizza. Quin seria la Txela? Vale. Parmesà, formatge de cabra, gorgonzola o mozzarella? Me l'he jugat. Jo també. A veure si coneixeu la Txela. Tothom ha dit gorgonzola. Però Txela, tu què has votat? Formatge de cabra. Ai! M'estic partint molt. Molt bé, vinga. La Txela no es coneix a ella mateixa. M'encanta. Soc molt variable. Depèn del dia. Estic a líder, però. A líder, estic al·lucinant. Vale, val doble. Aproximadament, quantes persones arreu del món estan infectades pel coronavirus? 3 milions, 3 milions i mig, 4 milions i mig o 6 milions? Uf. Que difícil, no? Ningú és... Perquè són tan dolents. Estic al·lucinada amb vosaltres. Ho trobo poc, sí, doncs sí. Però és real, eh? Vull dir, està actualitzat, de les dades. Sabem, no arribem gairebé... Bé, m'entenc que no. Estic al·lucinant. Respect. La gorgonzola. El color preferit d'en Mateu és... Jo l'he fet. No ho sé. El vermell, el blau, el groc o el verd? I això va al doble. Això va al doble perquè el Mateu no juga. Toma, l'hem de mirar. He perdut el podi, ja us ho dic ara. Estic al·lucinada amb la...
No, no. S'està partint. Zero absolut, tranquils. Quina és la muntanya més alta d'Espanya? Ai. La Neto, Veleta, l'Everest o el Teide? Ai. Aquest l'he fet bé. Oh, Everest, la muntanya de... Bueno, era de... A veure si colava, saps? Si algú veia Everest i clicava. L'Himalaya és la millor comunitat autònoma. Una cosa és de la península i l'altra és d'Espanya. Canàries és Espanya. Clar. Ho ha fet bé, no? Sí. Següent. La signatura preferida de la Núria durant la primària va ser... Música, català, matemàtiques o plàstica? No sé què vaig posar, me cago en... Veus, ets com jo, tranquil·la. Aquí l'encertes l'endevina. Ah, vale. Hola, però com l'heu encertat tots? Jo què sé. M'estic tronxant amb la xerra. No va posar català. Per què? Per què? Però l'Iraïma va molt endavant, eh? Expliqueu, o sigui, això ho hem encertat perquè la Núria està cada dia enviant una piroplexia pel grup. És el professor de la casa de paper. Vas posar plàstica perquè no sé... Mireu, tinc la taula plena. Què? Va al doble. Va, vinga, a dia d'avui, quantes morts s'han registrat per Covid-19 a Espanya? Entre 10.000 i 15.000, entre 15.000 i 20.000, entre 20.000 i 25.000 o 25.000 i 30.000. Aquesta la sé. Molt bé. Ai, jo no vull mirar. Estem a punt d'arribar als 24.000. Ets el verd, el verd. Me voy para abajo de golpe. Mira, hi pots baixar algun dia? Qui va escriure el Quixot? Aquí heu d'escriure la paraula, la resposta. Ai. Quantes lletres? Cognom o nom i cognom? Tot, el que vulgueu. No, el que vulguem no, perquè no la donen a la persona. Hi ha diverses opcions, Núria. Joder. I m'he deixat la S final, m'ho donarà com malament. Oh, Núria, no. Però me l'ha donat com a bona. A mi també. A mi també. Ai, és que hi ha diverses opcions. A mi no. És un tema de typo. A mi no me l'ha donat bona. Heu fet malament. Quan he escrit ha sigut un tema... Algú l'ha escrit amb Z, eh? Jo volia fer una S, és que no m'agafava bé. Jo no sé ni quina... Jo he posat Miguel de Cervantes, però no sé... Molt bé, m'ha adelantat. Us he posat quatre opcions bones perquè... Vull dir, no la vaig veure. Jo l'havia escrit. Tot i que posava vino, o sigui que... Bueno, vale. Quin superpoder voldria tenir en Gerai? No me'n recordo. Ah, bueno, volar, llegir la ment, ser invisible o ser molt àgil i flexible. Ai, no, ser molt àgil i flexible. Ja soc molt àgil i flexible. Era trampa. Mireu el Molina com hi va cap a dalt. Molt bé, David Molina. Em vol pistar els talons. Va al doble. Aquest Autobot surt a la pel·lícula de Transformers. Sabeu qui és? És un Autobot. No heu mirat mai Transformers? No. Pues, sí, venga. No, però i què és un Autobot? Pues el robot. Ah. Me l'he inventat. Sabeu qui és jo o no? Jo també me l'he inventat. No. Sí. Oh, mare meva, mare meva. Anava a posar això, però dic que això el sona a Amazon. He posat el Bumbili. Tots els noms que hi ha són els Autobots que surten a la pel·li. Eh? Ah. Vull dir, no són inventats. Ah, doncs pues jo pensava que només hi havia l'Opti. No. M'ha avançat, com pot ésser? Anant a Science Park, sí, però l'Irai es manté dalt de tot, eh? La signatura preferida de l'Ari durant la primària va ser... Jo vaig posar... Música, medi social, medi natural o plàstica? Ai, Ari, jo què sé... A veure... Ja, l'hem encertat! Però... Faig secció de cultureta, història, medi social... Però t'ho hem agradat molt els balons. El Molina... Podem parlar que el David no l'ha encertat? Cada quants anys es celebren els Jocs Olímpics? Cada 3, cada 4, cada 2 o cada 5. Molt bé. Ha d'anar molt ràpid, però... Estic flipant, que ho sapiguem. Jo no he d'anar ràpid, però segueixo últim. Molt bé. Gerai està en cabeza, eh? Ja està impetible. Quantes persones infectades pel coronavirus hi ha a Espanya aproximadament? 120.000, 210.000, 333.000 o 400.000? Home! Encertat. Bum, jo també. He caído. Jo estic fatal, més a sota de tu, Xela. A veure... Bueno. No sé el meu. Per favor, quin superpoder voldria tenir en David Auladell? Et recordes, David? I agilament, teletransportació, ser invisible o volar? No tinc ni idea. Ah.
Però molt bé. Adéu. Heu d'escriure com es diu el gas que ens protegeix de les radiacions ultravioletes? Què? El gas que ens protegeix? No sé ben bé com s'escriu en català, però bueno, va. Jo ho he ficat. Que malament ho he fet. És l'usor. Ah, sí, ja? Que intel·ligents que sou tots, molt bé. Ja, ja, és que si animo a posar quin gas que es troba a l'atmosfera, tal, doncs ja ho haguéssim sabut. Però és, òbviament, bé, bueno, no sé. Sí, sí, sí. Sí, no hi queia. Bueno, hello. Hola. Jo torno a ser ball. Podem ser un topping de la pizza, quin seria en David Molina? Re de formatge. Ja. Pinya, bitxo, xurís o rúcula? Ai, no sé. Que difícil. Oh. Bitxo, gràcies. Sempre estira molt líquid d'aquest, picant. Guindilla. Para que no s'entén. Sí. Jo vaig flipar. He endevinat aquesta i tu no has endevinat la de primària. Que m'està apropant. David Molina, si encertes aquesta i el Gerai la falla, pots guanyar-li, eh? Uau! I el Gerai ha de fer coses. Gerai, vamos, eh? Jo em segueixo últim, ja, no em preocupo. Ai, va el doble. La missió Apolo 11 va ser la primera a pujar una persona a la superfície de la Lluna. Estem parlant de l'any 1961, 1965, 1969, ai, 69, sí, 1972. Només l'heu endevinat dos en... Què? Qui l'ha encertat? Jo, 1969, de tota la vida. I qui més? 1965. I qui més? Jo he pensat el 65, Xela. Ojo, que jo no sé qui ha guanyat, que jo no ho veig. Tan, tan, i cada tercera. Oh, Gerai! Ha guanyat! Aquest tal Gerai, Apolo. Perquè jo sóc del 96 i em sonava que era el número, però al revés. Jo no he arribat ni als 5.000 punts, eh? Tranquils, tranquils. El que importa és... Gerai, acabes de guanyar una altra vegada menjar a la Susana. He guanyat dues setmanes consecutives. Ja, estic al·lucinant, eh? La setmana següent, Gerai, te vas al carajo. Jo no. Però jo exacte. Tinc pa de nous. Pa de nous, eh? Ahir el va fer la primera vegada i li va sortir tope de bo. La primera vegada. Imagina't quan ens veiem com estarà. Jo porto la vacuna. El challenge, no hi ha vídeo, ¿vale? Perquè us haig de dir, estic trista perquè la federació anunciarà segurament que les lligues de bàsquet s'acaben. Per tant, jo com a entrenadora i jugadora de bàsquet ja no podré jugar durant aquesta temporada més, estic trista. Per tant, he pensat que anem a fer un challenge de bàsquet, perquè així es m'alegreu una mica. Normal. Llavors, heu d'agafar una galleda, unes escombraries, el que vulgueu, que faci, que simuli de cistella, val? Agafeu, jo per exemple m'he agafat 10 parells de mitjons, val? Vale. Feu 5 passes, no enganxats als peus, sinó 5 passes normals, val? Per agafar una distància, i heu de fer 10 tirs. Vale. I ficar els màxims possibles. Us haig de dir, intenteu les vegades que vulgueu. A mi m'envieu un vídeo que ho intenteu o la vegada que més us agrada o 3 intents. Vale, i la persona que faci més bàsquets, pues, és la que guanyarà. D'acord? Juhu, ja. Val? És senzill, vull dir, jo estic trista perquè no jugaré bàsquet, doncs tots anem a fer uns tirillos. I ja està, vull dir, ho podeu estar asseguts, podeu estar de peu, podeu estar a peu coix, com vulgueu. Vale. Ah, però no sé originals. Jo ho he fet amb mitjons, cadascú és lliure. Vull dir, si voleu agafar paper i fer pilotetes, jo pilotes del tenis a casa en tinc 3. Potser la Núria en són unes pilotes amb origami d'aquest. Ah, mira. No, per què li dones idees? Penseu que avui estem a dimecres i fins dilluns que deia dies, eh? Per ser originals. I ja està, aquest és el challenge. Vale. Pues ho passeu bé. Moltes gràcies, Anna. Tots estem amb tu, amb el duelo del bàsquet, no et preocupis. Yeah. I jo soc la persona més feliç perquè tinc ja un dinar, pràcticament, o sigui, em falta només el segon plat.
moltes gràcies per haver estat un cop més aquí amb nosaltres, per haver passat una estona amb nosaltres. Recordeu que podeu veure tots els capítols de Coronavivents, tant per l'streaming, que normalment estem a les 8:30 per la tele, RTBC i a rtbc.cat. També ens podeu veure pel YouTube, per l'Instagram, a IGTV teniu tots els capítols penjats. Ens podeu comentar, dieu-nos què us sembla el programa, quines seccions us agraden més, de què voleu que parlem. També podeu seguir a l'Instagram de Coronavivents i al Twitter de RTV-Cardedeu. I fins aquí el programa d'avui. Moltes, moltes, moltes gràcies i ens veiem demà. Adéu! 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 Adéu. Adéu.